El castell de Luarra. Prop d'Osca es troba el castell de Luarra, la fortalesa més antiga i millor conservada d'Espanya. Des de la seva posició es divisa tota la plana de la Foia d'Osca, especialment Bolea, principal assentament musulmà de la zona. Queda envoltat per una muralla amb diversos torreons defensius. El castell d'estil romànic fou construït al segle XI per Sanç III. En el 2005 es va rodar la pel·lícula El regne del cel de Ridley Scott.